El Joventut es refà d'un mal primer quart per sumar la victòria davant el Bilbao. Sergi Vidal guia els seus en una gran mostra de treball col·lectiu. El Badalona es mostra nul de cara a porteria. Els escapulats són incapaços de xutar ni un sol cop entre els tres pals i surten del camp de l'Aldenc golejats. El pàdel guanya adeptes a la ciutat any rere any. Avui analitzarem la situació d'aquest esport en auge amb els representants de dos clubs de la ciutat. Molt bona nit a tothom. Comencem un dilluns més el programa de l'esport, aquest molt especial perquè és l'últim programa de l'esport d'aquest any 2014 on hem viscut de tot i força, centrant-nos en l'actualitat, una gran primera volta del Joventut a la Lliga ACB, un gran inici de temporada del Badalona a la segona divisió B, en poliesportiu tants i tants temes que hem anat tractant durant cada programa de l'esport. Avui, però, com dèiem, l'últim esport de l'any 2014. I comencem amb molt bones notícies que ens porta el Joventut i el nostre company Xavi Ballesteros. Xavi, molt bona nit. Molt bona nit, Toni. Perquè hem de tornar a parlar de partit de pitet el que ens va oferir la penya. Sí, jo no sé si estan acostumant, si són conscients, que estan acostumant a l'afició de la penya a disfrutar molt. I això, Toni, és un problema important perquè les derrotes algun dia arribaran. Però de moment no arriben. 7 victòries en els últims 8 partits. La penya a dalt, quart classificat. I atenció perquè aquest cap de setmana juga un Barça-Madrid que la penya, si guanya, es pot posar per davant. Déu-n'hi-do, això analitzarem, agafem i concretem, anem a parlar del cap de setmana i d'aquest partit, Xavi, davant del Bilbao, que comença d'una manera que feia patir i res, solució ràpida. Sí, sobretot perquè el conjunt verdinegre es trobava amb un Bilbao amb molts exverdinegres, amb moltes assignatures pendents, com és el cas de Cid Alonso, també aquí veiem a Montbrú, Todorovic, Latavius Williams, Raúl López, Òscar Lata com a ajudant, i va començar doncs, amb Montbrú, apostant al pal baix i traient rendiment de la seva superioritat física, sobretot de rapidesa, amb Sutton. Però ràpidament es va veure que apostarien pel joc interior. Sitafa Sabané, carregant de faltes de Marco Todorovic, que no va poder entrar en partit en cap moment. El va carregar de 3 faltes en el primer temps. També Axel Herbel, Miralles també carregant en el joc interior. Estava ben tapada la penya a 6,75. Aquesta vegada va llançar el doble de 2 cada 3. I aquí veiem, per exemple, opcions que trobava Àlex Suárez, un jugador que amb confiança està demostrant que és un jugador vàlid, no només per la penya, sinó en aquesta Lliga ACB. El conjunt verdinegre tenia també defensivament, veurem aquí la jugada repetida, perquè el tap que clava Sabané sembla que sigui un xavalet de 18 anys. A Àlex Montbrú, no qualsevol. La penya estava bé al darrere i sobretot endavant. Veiem aquest és l'exemple de caràcter. Lluitant la pilota, Ventura Sutton, fins a 3 rebots consecutius en atac va agafar el Fiat Joventut i en el joc interior, tot i el potencial del Bilbao, que cada vegada es veia com tant Miralles com Sutton com Sabané estaven per sobre. Va arribar al descans amb 11 punts per sobre el conjunt verdinegre i al segon temps Sergi Vidal que va agafar el lideratge de l'equip. Amb un triple, 2 jugades de 2+1, aquí veiem el talent, Toni, perquè fa la finta tot just a la primera passa. Per tant, Williams cau a la trampa i li treu el 2+1. I aquí veiem una altra vegada la mateixa jugada, torna a fintar-lo, torna a fer el 2+1. La penya que se n'anava de 15 punts de diferència, semblava que per fi arribaria a la 12a, la vençuda, al final ajustat, a una victòria tranquil·la, i aquí veurem repetida com fingeix Àlex Montbrú. La falta ni el toca, va quedar en evidència, no? La tècnica és claríssima. Ja havien avisat el Bilbao, i això ho hem de subratllar, 3 vegades. Sito va fer la protesta, també va haver una tècnica, i a falta de 3 minuts i mig, Toni, tot presagiava que guanyant la penya de 15 i amb el Bilbao pràcticament tocat, el conjunt verdinegre guanyaria per fi un partit tranquil. Fins i tot Ventura amb aquestes accions, però va arribar al tram final i parcial de 0-11 del Bilbao. Veurem aquí alguna acció, aquí Montbrú donant pel 2+1 de Todorovic, i després tant Montbrú com Raúl, aquí veiem, assumint la responsabilitat. Es van posar a falta d'un minut, com veiem en les imatges, a només 4 punts, però sort en va tenir la penya que amb aquest bàsquet que veurem de Tariq Kirsay, assumint la responsabilitat, va acabar d'esvair els dubtes. Nova victòria del Fiat Joventut, ja en són 9 en 12 partits i el Palau Olímpic, un dia més, Toni, va vibrar amb una victòria espectacular. Sí, si no guanyem de 4 o 5 no val, sembla que no valgui, no? Estem molt contents, ja tenim 9, no? I està quasi a tocar ja l'objectiu. Molt contents. Si yo pensara que los árbitros hubieran tenido la culpa, te diría que han sido los árbitros los que han tenido la culpa. He dicho que tenemos que mejorar para
conseguir nosotros ir más veces a la línea de tiro libre y no dar tantos tiros libres al equipo contrario. En ningún momento, en ninguna comparecencia he hecho yo nunca nada de los árbitros. Son lo único que yo no puedo controlar. Entonces, absolutamente cero con los árbitros. Creo que nosotros no hemos sabido mantener el control mental para no entrar en una dinámica de protesta en un momento determinado, y es una cosa que tenemos que mejorar porque ellos tienen que hacer su trabajo igual que el nuestro. Que estos jugadores, aparte de mirar cada uno cómo juega, y si juega más o menos, que es súper lógico, y pone el nivel del grupo delante, y eso pues es un trabajo bueno que el entrenador busca en sus grupos, y en este caso pues nosotros tenemos ahí todos remando de momento hacia un lugar común. Ser felices haciéndolo, trabajando y aportando cada uno lo que pueda. Aquests són els resultats d'aquesta jornada número 12. Victòria del Tenerife a casa davant del Guipúscoa i del València, que va passar els 100 punts davant del Gran Canària. Fuenlabrada 90, Bruixador Manresa 64 i el Laboral Cutxa, que va caure a la pista del Múrcia. Victòria de 20 punts de l'Andorra a Sevilla i també victòria del CAI de Saragossa davant de l'Unicaja de Màlaga. L'Estudiantes, que també va passar els 100 punts i va aconseguir la victòria davant del Futbol Club Barcelona, i el Real Madrid, que va guanyar a l'Obradoiro per acabar aquest Fiat Joventut 85, Bilbao 79. La classificació queda liderada ara pel Real Madrid i l'Unicaja de Màlaga, tots dos amb 10 victòries i 2 derrotes, amb 9 partits guanyats al Futbol Club Barcelona i el Fiat Joventut, i balanç de 8-4 pel Bilbao Bàsquet. Amb 7 partits guanyats el València, el CAI de Saragossa i el Múrcia, i en novena posició i amb 6 victòries hi trobem ara mateix el Tenerife. Com dèiem, el Tenerife 6 victòries i 6 derrotes, les mateixes que l'Obradoiro. 5 partits guanyats pel Baskonia i el Gran Canària i 4 per l'Estudiantes i l'Andorra. 3 victòries de Fuenlabrada, Guipúscoa i Sevilla, i el cué és el Manresa amb un balanç de 2-10. Vèiem ara la classificació, Xavi, vèiem les victòries al còmput global de la Penya, però és que porta 7 partits guanyats de les 8 últimes jornades, que aquest còmput és del líder. Sí, feia molt temps que no es veia una Penya guanyant 7 de 8 partits, però sobretot 5 victòries consecutives. La Penya està en un moment de forma, i ho hem dit moltes vegades, sobretot amb màxima confiança, perquè hem parlat que tots els partits són justos, que són ajustats en finals a cara i creu, i els està traient pràcticament tots. Això, evidentment, que pot canviar la tendència, no hi ha hagut cap lesió important, tots els jugadors se senten importants. Veurem què passa en el moment en què aquesta pilota final no acabi entrant, o aquesta sensació de que la Penya està jugant pràcticament per inèrcia, doncs acabi canviant. De moment, però, 5 victòries seguides i, evidentment, torna la febre verd i negra. I en el partit de Bilbao aquesta febre es va notar, sobretot perquè, entre d'altres coses, hi havia moltes figures, molts ex-vertinegres a la banqueta del Bilbao, evidentment molts vertinegres a la banqueta de la Penya, i un d'ells va destacar, sobretot en el tram final, és Sergi Vidal, que a més, Xavi, la relació amb Sito Alonso a Guipúscoa havia servit perquè Vidal tornés a la primera plana de la Lliga ACB, mantenint una relació sensacional amb l'entrenador. Sí, Sergi Vidal i Sito Alonso van formar part del Guipúscoa, el millor Guipúscoa de la història. Va entrar a la Copa, va entrar a competició europea, per tant, és una relació espectacular. I Sergi Vidal, quan més encallada estava la Penya, va donar el pas endavant per agafar el lideratge. Però estem veient algun recull d'imatges del partit, perquè no ens hem hagut d'esmerar molt per trobar una jugada de cada jugador verd i negre, perquè està tan repartit el rol, tots se senten importants, tots ho fan bé, tots tenen el seu moment, i quan no tenen el moment hi ha un altre jugador que el substitueix i està en confiança. Aquí veiem, per exemple, Àlex Suárez fent una penetració a cistella passada, quan en general això li passa a principi de temporada i s'entrebanca amb la pilota. Per tant, és molt important, Toni, que tots els jugadors se senten importants i és un equip amb majúscules. I estem parlant de la Copa del Rei, surt moltes vegades, però d'aquesta primera volta recordem que encara queden 5 jornades, Xavi. Sí, i a més, el que tothom està convençut que la Penya anirà a la Copa del Rei, per què? Perquè, tot i que el diumenge guanyi contra el Tenerife, encara no serà matemàtic,
perquè els equips que estan a la 7a plaça, que és el tall ara mateix, perquè el Gran Canària ja està classificat i està a la 13a posició, no serà matemàtic, però pràcticament serà virtual. I el que ens fa ser optimistes és sobretot aquest calendari. A la penya li queden 5 partits per acabar la primera volta, 3 a casa i contra 3 rivals bastant assequibles, com és diumenge contra el Tenerife, contra el Fuenlabrada, el primer partit de l'any, i el dia 18, en l'última jornada de la primera volta, contra el Sevilla. Té un desplaçament molt complicat, un dimarts entre setmana, el dia 30, on, per cert, el Joventut està organitzant autocars per anar cap allà, i el dia 8, que es desplaçarà a la pista del Múrcia. Per tant, veurem com es gestiona tot plegat, però el calendari és bastant favorable. Ara hem fet una ullada al calendari, nosaltres però tornem al Palau Olímpic, on després del partit davant del Bilbao, Xavi, es va produir una escena d'aquestes que ratifiquen això que deies, no? Això de la unió. Sí, escoltarem. Tariq, aquí veiem que posa calma. Aquí veus qui mana o no? Qui no mana. Tariq diu, no, hacemos 1, 2, 3 Peña, pero vamos a dar la vuelta y vamos a saludar a los aficionados. Hi havia alguns jugadors que no sabien exactament a què es referia. Doncs el que es referia Tariq Irsay, i això també fa penya, això també fa pinya, és aquest detall que no s'havia produït fins ara, que gràcies al nostre càmera, al Brian Domínguez, que estava just enmig de la pinya que estava fent els jugadors, vam sentir a Tariq Irsay doncs, que demanava això. Evidentment, Toni, com no podia ser d'altra manera, els aficionats es van volcar per tocar els seus ídols, perquè ara els jugadors de la penya estan sent ídols una vegada més. Això és el millor. Aquesta és potser la millor escena del partit, Xavi. Sí, perquè la gent va al Palau, s'ho passa bé i a més se sent molt a prop. Se sent molt a prop d'Aventura, que és un exemple del planter que han arribat sense ser una estrella. La resta de jugadors estan assumint el paper i clar, els nens petits els miren com són, un ídol. I ara anem a veure una altra anècdota que no fa referència al Joventut, sinó que fa referència al Bilbao, però amb protagonistes vertinegres molt estimats, com, entre d'altres, Sito Alonso, Xavi. Sí, primer estem veient aquí unes imatges del Miranàpoli, que és una pizzeria aquí al centre, i diem, però per què estem fent? Doncs resulta que dissabte, quan va arribar al Bilbao, van agafar l'autobús, no un bus de l'equip, sinó a l'autobús els van deixar a l'Ajuntament i Xino Xano van anar baixant pel carrer de Mar fins a arribar al Miranàpoli. Per tant, el fet que hi hagin tots aquests jugadors ex-verd i negres a la plantilla va fer que trenquessin la dinàmica, van deixar d'anar a l'hotel, van estar allà i, evidentment, Toni, està claríssim que les pizzas i la pasta del Miranàpoli són excel·lents pels transportistes, també. Pensábamos que, como muchos de nosotros conocemos el restaurante y la pasta es la especialidad del restaurante y está muy buena, pues queríamos recordar un poco viejos tiempos algunos y enseñarles sitio también a los compañeros de equipo, ¿no? Tienes todo el día, ¿no? Y no entrenas hasta por la tarde, creo que no está mal, ¿no? Nosotros hemos venido muy pronto, hemos visto nuestro vídeo y una salida, aunque sea cortita, pues para comer bien y disfrutar un poco de la calle más importante también de Badalona, pues no está mal. Siguen viniendo, cuando vienen por aquí, siguen viniendo siempre. Es un referente en Badalona seguramente para ellos. Estem veient imatges de Jordi Capell a la llotja del Palau i també veurem imatges del president de Baspenya, de Marcel Riera, qui havia de ser el substitut de Villacampa fa uns temps. S'està celebrant des de les 8 del vespre aquesta Junta General d'Accionistes del Joventut. S'aprovaran els comptes. Baspenya, el grup d'accionistes majoritaris, que té el 23% de les accions, aprova els comptes, però han avançat que hi ha manca de confiança amb el Consell actual i, per tant, pleguen en bloc la Junta de Baspenya, del grup majoritari d'accionistes. Per tant, Toni, veurem a partir d'ara quina nova dimensió agafa tot plegat, quin nou escenari, qui seran els substituts, perquè és molt important, sens dubte, que l'accionista majoritari que és Baspenya és qui decideix què passa, sobretot en el futur de la penya. Terratrèmol, doncs, als despatxos, Xavi. Sí, són coses que, evidentment, parlen del tema econòmic. Ells es queixen d'una falta de transparència. Veurem els números perquè realment és una cosa a tenir en compte. I ara canviem de tema, tornem a l'apartat esportiu i tornem també a l'apartat més de l'imaginari col·lectiu, del sentiment de l'imaginari col·lectiu, Xavi, a través de Mario Fernández. Sí, un Mario Fernández que recordem que amb 27 anys es va haver de retirar del bàsquet, jugava a la penya, se'n va anar a Granada, va haver una operació, després en va fer una altra, ha anat amb crosses durant molt temps i gràcies a un reportatge que ens ha fet la xarxa, Mario Fernández torna a estar ja al punt àlgid.
Es va haver de retirar amb 27 anys, veient troncada una gran carrera professional. S'havia iniciat al Safa Sant Andreu, passant per les categories inferiors del Barça, el Menorca Bàsquet, el CAI, el Gran Canària o la Penya. Fins i tot va ser convocat amb la selecció espanyola a l'estiu de 2007, al costat de la generació d'or de Navarro i Gasol. Però una lesió al genoll dret, que es va complicar després de diverses operacions, el va deixar temporalment en una cadira de rodes. 4 anys després, Mario Fernández ja pot caminar sense ajuda i continua la seva recuperació, que ha inclòs llargues sessions de magnetoteràpia i moltes hores d'esforç per tornar a fer vida normal. De l'experiència negativa, però, n'extreu coses positives. Una història darrere fons de molts patiments, però que gràcies a Déu i amb el temps he aconseguit mínimament minvar aquests efectes secundaris. Ara, mica en mica, m'estic tornant a fer a la vida normal i quotidiana, tornant a sentir-me independent de moviments, i això és una cosa que em satisfà moltíssim. És un sentiment molt amarg, però també és veritat que he après que en aquesta vida ningú està exempt de res, però no en el cas de les lesions o en el cas del treball, també en els sentits de la salut, en el sentit de l'amor, de moltes situacions que moltes vegades pensem que no ens arribarà a nosaltres, i de cop i volta a mi em va succeir. No només la lesió, jo, per desgràcia, en tan sols 10 mesos vaig acumular, per una banda, la mort del meu pare, també la lesió, l'haver de deixar no només el bàsquet, sinó també una miqueta la meva independència de moviments, i això el que fa és aprendre a saber adaptar-te a la nova realitat que cadascú té, sense intentar dedicar massa temps al que tenies abans, perquè és que si no és molt fàcil entrar en un cercle, sobretot en un cercle mental negatiu, d'ahir per què m'ha passat a mi. Que és un tio molt valent, però jo dic això també perquè és que crec que és una fotocòpia del meu home. És totalment, jo li vaig donar el meu cognom, però és igual que el José, és igual, és fort com mare meva. Un tauler molt personal presideix el pati de casa seva, la part de la casa on més hores ha passat. Aquí veiem el tauler que va fer el meu pare des de fa molts anys, i ell el que sempre ens recordava és la humilitat i el treball, perquè si una cosa he après en l'esport professional i en la vida en general és que treballar no assegura cap èxit, però el no treballar sí que és veritat que moltes vegades es tradueix en fracàs o en derrotes, o que cadascú posi la paraula que vulgui. D'acord, Mario, has hagut de deixar el bàsquet, però què fas ara? Ara estem aquí a les oficines del Club Bàsquet Mollet, com a director tècnic del club, i a més és una feina que la gaudeixo molt i em satisfà moltíssim, perquè jo sempre dic que la gent possiblement està acostumada a un bàsquet de saló, que és el que veiem per la tele, el que fa goig, el que tothom és conegut, però el gran percentatge de gent jove el que fa és un bàsquet de trinxera, i que la gent m'entengui, són clubs d'àmbit locals on la formació és l'objectiu prioritari, la formació no només per la vessant esportiva, sinó també per la vessant personal en quant a educació, i paral·lelament també, juntament amb l'Albert García, hem aconseguit portar aquí, tant a Catalunya com a Espanya, un software de gestió esportiva que estem engrescats, i de què manera, perquè ens agrada moltíssim, es diu equipsport.cat, i és un software de gestió esportiva que uneix totes les vessants de la gestió d'una entitat esportiva, d'un club, com són les vessants de l'organització, de la comunicació, de la gestió de base de dades, i una de les coses que diem és això, que és gratuït i és per tothom, i tant de bo tingui l'acceptació que està tenint com fins ara. Per la seva capacitat de treball va arribar a fitxar pel Joventut, un dels grans premis a la seva trajectòria esportiva. Tornar a trepitjar el parquet del Palau Olímpic ha despertat de nou aquelles sensacions.
tot i que vaig jugar 8 anys a la cantera del Barça, però sí que és veritat que el tarannà de la penya sempre l'he sentit molt arrelat. I el fet de poder jugar en el primer equip aquí a Badalona era una miqueta el que abans comentàvem del regal esportiu de la meva vida. I dic el regal esportiu perquè era gaudir del professionalisme, no només jo, sinó fer partíceps a tota la meva gent estimada. I el fet de poder estar aquí, de poder gaudir-ho en primera persona, és una cosa que a mi em desperta sentiments molt macos, molt especials, i que tant de bo els pugui allargar durant molts més anys, perquè ser de la penya és algo més que bàsquet, i això és el que a mi realment m'agrada. A la penya va començar el seu calvari amb el genoll. Aquí no va poder gaudir d'aquella etapa al 100%. I amb l'etapa de jugador aparcada, ara toca tirar endavant els nous reptes professionals. Jo, des d'un primer moment, el que he intentat és adaptar-me a la meva nova realitat. La meva nova realitat, evidentment, és haver deixat el bàsquet professional, però, com deia abans, sabent que la felicitat no sempre ha de venir donada per una pilota de bàsquet, que també, evidentment, però que hi ha moltes altres coses que ens fan, que a mi em satisfan i em fa sentir molt complet. Després d'aquest reportatge a Mario Fernández, anem a veure les altres competicions de bàsquet, els altres resultats dels bàsquets a la nostra ciutat. A la Copa Catalunya, el Sant Andreu, que va caure a la pista del Sant Adrià, i victòria de la Minguella davant del Ramon Llull. Per la mínima i a l'últim sospir, el Círcul va guanyar d'1 punt els fins llavors líders, el Grup Barna, i el Sant Josep, que va caure de casa davant del CC. El badalonès, correctiu al camp del Club Natació Terrassa, i el Sant Andreu a la primera catalana femenina, que va caure al camp del Tordera. Xavi, per acomiadar el bàsquet, que ens portes o ens presentem un petit clip de festiu. Sí, un clip festiu, evidentment, de la penya, que han volgut fer una cosa, innovar. Fer un vídeo per desitjar bones festes a tothom i també et desitgem bones festes a tu, Toni. Molt bé, doncs que així sigui, que vagi molt bé. Us deixem ara mateix amb el clip. Nosaltres després anem a publicitat i tornarem a futbol i en poliesportiu. Ho, ho, ho. Shake up the happiness. Wake up the happiness. Shake up the happiness. It's Christmas time. There's a story that I was told, and I want to tell the world before I get too old and don't remember it. So let's dissemble it and reassemble it. Oh yeah. Once upon a time in a town like this, a little girl made a great big wish to fill the world full of happiness and be on Santa's magic list. Shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Out there, I hear your reindeer. I see the snow where your boots have been. I'm gonna show them so they will know then their love will grow when they believe again. Shake it up, shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Shake up the happiness. Wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. It's Christmas time. Ho, ho, ho. Shake up the happiness. Wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Pero bueno, llegué a casa.